El president dels Estats Units, Donald Trump, ha rebut avui a la Casa Blanca el primer ministre italià, Giuseppe Conte, un europeu proper a les seves idees. Trump qualifica el líder italià com a genial perquè considera que, com ell, també és molt ferm amb la immigració. La premsa italiana ha suggerit que la reunió servirà per impulsar el perfil de Conte. El primer ministre italià vol reformar la llei que confia als països d'entrada a la Unió Europea la responsabilitat de les demandes d'asil.